Per si no ens coneixeu, som la Tere i en Jordi. En aquesta ocasió, aparquem la furgo i pugem a un avió per anar a París. Avui no hi ha carretera ni quilòmetres, només carrers, places i monuments. Si voleu passejar per París amb nosaltres, seguiu-nos. Avui ens movem pel centre de París, dels Champs-Élysées a Montparnasse, travessant la riba dreta i esquerra del Sena. Al centre de la plaça Charles de Gaulle, on conflueixen 12 grans avingudes, hi trobem l'Arc de Triomf, ordenat construir per Napoleó el 1806 per honorar el seu exèrcit. Les seves imponents dimensions, gairebé 50 metres d'alçada, i els relleus escultòrics que decoren les façanes narren escenes de coratge i sacrifici. Sota l'arc, la flama eterna de la tomba del soldat desconegut recorda en silenci tots aquells que van donar la vida per França. Baixem Champs-Élysées avall. Luxe als aparadors, gent arreu i una avinguda plena d'ebullició. Com li diem amb això que estem veient? San Felipe del Rulo. Sant Felipe del Rulo. No. San Felipe del Rulo. Saint-Philippe ens regala un instant de calma enmig del luxe i el moviment. Va ser construïda al segle XVIII i és un bon exemple del neoclassicisme a París. Té un interior lluminós i ordenat. A l'interior també hi trobem diverses pintures dels segles XVIII i XIX que representen escenes bíbliques. Tot caminant, passem per davant de les galeries Lafayette Haussmann i no ens podem resistir. Entrem a fer una mirada. Entre llums i vitralls de luxe, París ens convida a badar. Estem baixant pel Champs-Élysées i en aquest punt d'aquí, a cada cantonada, hi ha una escultura d'aquestes. Curiós. I entre els arbres de Champs-Élysées ens apareix el Teatre Marigny. Inaugurat al segle XIX, ha acollit obres de teatre, òperes lleugeres i espectacles musicals.
Estem davant del Palau de l'Élysée, la casa del president. Arribem a la plaça de la Concorde, una de les places més grans i espectaculars de la ciutat i molt transitada. Durant la Revolució Francesa, aquí s'hi va instal·lar una guillotina. Lluís XVI i Maria Antonieta hi van ser executats. El nom de Concorde simbolitza la voluntat de reconciliació després d'aquells anys convulsos. I ara tenim el Museu de Belles Arts. La figura del Jeff Koons. I la figura de qui és, Tere? És un ramillet de tulipes del Jeff Koons. Mira el jardí. Mira. Què ens vols explicar? Un quart d'una i portem 6.500 passos. De jardins. I espera. Espera. No te'n vagis, I 6 quilòmetres... No, 8.500 passos i 6 quilòmetres. De Champs-Élysées. Un quart d'una. I què vol dir això? Ahí lo dejo. Anem. Després ja és el resultat final. Ens trobem davant del Gran Palau. Es va construir per l'Exposició Universal del 1900. La seva nau central és impressionant. Llum natural filtrada pel sostre de vidre, espais immens i sensació d'elegància monumental. Ha acollit exposicions d'art internacionals, fires i salons, desfilades de moda i esdeveniments esportius. La seva gran cúpula de vidre i estructura metàl·lica és una obra mestra de l'arquitectura de la Belle Èpoque. I aquí tenim el petit palau que queda davant del Gran Palau. Construït també per l'Exposició Universal del 1900. És el Museu de Belles Arts de la Vila de París, amb col·leccions que van des de l'antiguitat fins al segle XX. Inaugurat també per l'Exposició Universal, connecta els Champs-Élysées amb la zona dels Invalids. És considerat el pont més ornamentat i fotogènic de la ciutat. Aquest edifici neoclàssic és el cor del poder legislatiu francès.
Donada l'hora que era, decidim dinar a l'interior del museu. Entrar-hi és tota una sorpresa. Manté l'estètica del 1900. Sostres daurats, decoració exuberant, grans llums d'aranya, miralls i detalls de la Belle Èpoque. Un ambient refinat i lluminós. Després de dinar, ens disposem a visitar el museu. El Museu Orsay té aproximadament 80 sales d'exposició. Estan distribuïdes en 5 nivells de l'edifici, seguint un recorregut cronològic de l'art entre el 1848 i 1914. La porta de l'infern. És el gran museu de l'art del segle XIX. Hi trobem impressionisme, com Monet, Renoir, postimpressionisme, com Van Gogh, Gauguin, i escultura i arts decoratives. I arribem a la Torre de Montparnasse, construïda entre el 1969 i 1973. Té 210 metres d'alçada i 59 plantes. Això d'aquí, el cementiri de Montparnasse. Hola, que gran! El seu atractiu és el mirador panoràmic de tota la ciutat. Com diuen els parisencs, la millor vista de París és des de Torre Montparnasse, perquè és l'únic lloc des d'on no la veus. Tota la resta és espectacular. Des del mirador de Montparnasse acabem el dia contemplant la ciutat. Davant nostre, la Torre Eiffel s'encén entre teulades a París. Un últim instant per mirar-la i deixar que la nit caigui sobre la ciutat. I en el proper capítol ens arribarem al Trocadero per veure la torre més emblemàtica de la ciutat. Visitarem la tomba de Napoleó i us convidem a fer un recorregut pel Sena. Us apunteu?